amb bo o com defensa són gossos adoptats de protectors. I ara tenim a la Gemma que salta amb el seu segon gos. Com que això està molt ràpid a la nit de l'agility perquè ja és gran. Ara ha començat amb la sense. La sense porta poquet temps. I el seu nom és sense, però en el club es coneix com Iena.